Bon dia, éssers de llum! En el vídeo d'avui vos explicaré què són els codis sagrats. Els codis sagrats són seqüències numèriques que, repetint-les 45 vegades, poden ajudar-te, t'ajuden en certes coses. N'hi ha per fer neteja kàrmica, n'hi ha que serveixen per l'abundància, n'hi ha que serveixen per dobbers, n'hi ha que serveixen per l'evolució espiritual, n'hi ha que serveixen per salut, per amor, per tot. O sigui, hi ha gairebé un codi sagrat per cada cosa. Hi ha codis sagrats que serveixen per coses diferents. O sigui, hi ha un codi que potser te pot servir per dues coses diferents. I hi ha codis, hi ha diferents codis que serveixen per una mateixa cosa. Com s'empleen els codis sagrats? Els codis sagrats comences amb aquesta oració bàsica. Nosaltres, quan facem qualcun, farem l'oració completa, però l'oració bàsica seria aquesta. Jo, com a ésser de llum que som, te demano a tu, univers, que activis el codi sagrat per tal cosa, ho dic per meu bé, per bé dels éssers de tot l'univers i en pau i amor de Déu. Dius el codi sagrat 45 vegades, perquè són 45 vegades seguides. Gràcies, gràcies, gràcies. O sigui, sempre agrair 3 vegades. Quantes vegades en el dia pots fer aquest ritual? Pots fer-ho una vegada en el dia, pots fer-ho 3 vegades en el dia, també, si hi penses, pots fer-ho 5 vegades, pots fer-ho les vegades que vulguis. Jo, en la meva situació personal, recomanaria fer-ho 3 vegades en el dia. Si estàs molt desesperat, però si pots esperar una mica, una vegada en el dia. I pots aplicar-lo per altres. El que passa és que has de tenir el seu consentiment. Jo, com a ser de llum que som, te demano a tu, univers, que activis el codi sagrat per tal persona. Ho dic per meu bé, pel bé de tot l'univers, en pau i amor de Déu. Gràcies, gràcies, gràcies. I això, els codis sagrats serveixen, actuen com la llei de selecció, però és més ràpid i t'ajuden a concentrar-te en el que vols. Perquè mentre repeteixes el número, te concentres en el que vols.
Fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, dona-li like. Subscriu-te. I aquí hi ha més vídeos.